L'àrbitre i els dos equips van acordar que les condicions eren prou òptimes per jugar el partit. La boira, això sí, va fer la guitza als aficionats i, sobretot, als espectadors que ho volien veure per televisió. Qui s'hi va adaptar millor va ser el Lleida, que en el minut 7 ja es va avançar al marcador amb un gol de Noel Carbonell. La resposta del Badalona va arribar a través de Gerard Oliva, que amb el canvi d'any continua igual d'inspirat. Ja ha fet 8 gols en els últims 6 partits. Abans del descans, però, Fran Moreno va iniciar una jugada que va culminar amb el 2-1, obra d'Òscar Rubió. Ja a la represa, un altre cop Fran Moreno trobava l'espai necessari per marcar el tercer. El gol d'Agus Alonso, el primer de l'uruguaià amb el Badalona, va ser insuficient per poder remuntar. Sacaron adelante un partido muy complicado, así que bueno, al final para nosotros salió bien porque ganamos y nos quedamos con los puntos y nos va a parecer que tenemos que jugar todos los partidos con niebla. A vegades això passa i bueno, el partit s'ha decidit perquè un equip ha tingut més encert que un altre i no per la boira, al contrari. Menció per mereix Álvaro Campos. El porter valencià del Lleida va ser providencial per al seu equip, amb dues grans intervencions davant de les rematades de Gerard Oliva.